una pregunta i vaig a parlar d'un tema que encara no s'ha parlat estos mesos així des que estic així a les Corts, però tinc constància que evidentment és un tema que s'ha parlat pràcticament tots els anys i és un tema que ara mateix no està en la premsa i tal, però sí que és el tema estrella que està en moltes cases de classe treballadora d'este país i és el tema estrella que està també en molts bars de molts polígons industrials de la zona citrícola del País Valencià, que a nivell d'extensió és pràcticament la meitat del país, i és un tema que preocupa i molt a moltíssima gent d'este país i concretament del meu voltant. Jo vinc d'una zona rural i és el tema de la situació de precarietat laboral al camp provocat per les empreses de treball temporal i per les empreses de serveis. És un tema que s'ha parlat molt, però m'agradaria fer-li la pregunta a vostè a veure com pensa tractar això el nou govern. Des de l'última setmana d'agost fins a ben entrada la primavera, els primers cabassos de taronja que troben molts collidors de taronges al nostre país són per a un intermediari. Intermediaris que tota la vida s'ha dit que són els que malven la situació del producte al camp, això és més vell que la picor, però si abans els intermediaris es dedicaven al producte agrícola, ara tenim que tota aquesta pesta dels intermediaris estan clavats també dins de la matèria laboral dels treballadors i o sigui que tenim intermediaris tant per al producte agrícola, intermediaris per a la força de treball. Veiem que d'alguna manera ja no es pot arribar a més. S'emporten una part del sou de la gent que estan treballant i fins i tot arribant a situacions que els sindicats han confirmat que han vist nòmines en negatiu. Nòmines en negatiu vol dir que estàs tot el dia treballant, pots fer 10 hores de feina al camp i que d'aixes 10 hores de feina potser el paguen 20 euros, però és que potser no el paguen res, encara hi ha la nòmina en negatiu. Però per què? Perquè has de pagar un percentatge a l'intermediari, has de pagar moltes voltes les altes a la Seguretat Social, sobretot si aquest dia plou i no vas a currar, has de pagar, això ja és brutal, has de pagar el lloguer de les alicates i del cabàs i has de pagar també el transport. És una situació molt vergonyosa, una situació vergonyosa que s'incrementa més encara en els treballadors estrangers i estem vivint, és una situació d'esclavitud o de semiesclavitud que a la vora del segle, que estem en el segle XXI en la Unió Europea, aquestes coses no haurien de passar. I és una situació realment vergonyosa. És evident que, i això la pregunta la faig siguent conscient que la responsabilitat és del govern central, no tenim un marc de relacions laborals propi lo suficientment fort per a poder encarregar-nos des del País Valencià d'aquestes coses, i és una llàstima, però esperem que algun dia poder tindre'l. La responsabilitat del govern central, del Ministeri d'Ocupació i Seguretat Social. Hi ha una responsabilitat primera, que és de la llei de 1994, de creació de les empreses de treball temporal feta pel PSOE de Felipe González, i després hi ha una responsabilitat última que és la més forta de totes, que és la reforma laboral feta per Mariano Rajoy, l'última reforma laboral que destrueix de facto els convenis col·lectius fets al camp perquè possibilita a les empreses de servei que facin el seu propi conveni col·lectiu. Llavors és una burla al conveni col·lectiu al camp. És una situació molt greu. Jo per això li volia preguntar, senyor conseller, quines accions pensa dur a terme la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball per a pal·liar la situació d'indefensió laboral creada per les empreses de treball temporal i empreses de serveis en les que es troben els treballadors i les treballadores del Camp Valencià. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor diputat. A continuació, el conseller d'Economia Sostenible, quan vostè vulgui. Senyor diputat,